Un any més, els Mossos i la policia local treballen conjuntament en una campanya de Nadal per garantir les compres segures a la ciutat. A través del Pla Grèvol i el Vila Nadal, diversos agents patrullen aquests dies pels carrers més comercials del municipi. El objetivo es seguir manteniendo la filosofía de proximidad y de acercamiento al ciudadano con labor preventiva. Evidentemente sabemos que el 100% de la seguridad no la podemos mantener, que siempre se cometen hurtos o delitos, pero bueno, intentamos dentro de la medida de lo posible tener tolerancia cero, como ha ocurrido en otros años. La màgia d'aquest món de la proximitat és que el vincle que es fa amb el comerciant, amb l'empresari, amb el botiguer, és increïble. Saluden pel seu nom, es coneixen, saben tots els antecedents que han hagut en aquella botiga, per bo i per dolent, i això fa que el feedback d'informació sigui elevadíssim. Cosa que a nosaltres ens beneficia, perquè tota informació que rebem la podem explotar i treballar a nivell preventiu per l'any que ve, per la propera campanya en posteriori, i amb ells perquè el que fa és potenciar la seva seguretat i fa que treballin i visquin molt més tranquils. Es tracta d'una campanya que té entre els seus objectius donar suport a la tasca dels comerciants. Estem al costat totalment del comerç, és una necessitat que el comerciant se senti recolzat i a més acompanyat cara la policia local i els Mossos. Evidentment, ja és el segon any que estem fent aquesta mixta. El comerciant ho està rebent amb molt agrado, li agrada que realment hi hagi aquesta presència. Els hi pot servir molt de tenir la seguretat de que durant aquests dies que la gent és una afluència de compra, doncs se sentin tranquils cara a la venda. Enguany, el pla de seguretat dels Mossos d'Esquadra s'allargarà fins a l'època de rebaixes.